Hola, em dic Iris, tinc 10 anys i vaig a l'escola Antoni Nat de Benissanet. Avui us presentaré aquest llibre, Un desastre de cumpleaños, de la youtuber La Diversión de Martina. Aquest llibre té 184 pàgines, l'editorial és Montena. Martina fa un munt de desitjos perquè vol que sigui el seu millor cumpleaños de la seva vida. Si voleu saber com li surt el cumpleaños, llegiu el llibre. Adeu!